Fa 20 anys que aquest taller de Barcelona té cura del manteniment i reparació del paraguat escarabat alemany. Un apassionat dels models antics de la marca Volkswagen va agafar el relleu que va deixar l'antic propietari, d'origen germànic, després de la seva mort. La feina no ha canviat gaire des de llavors, ja que els models que reparen en aquest taller són els mateixos que fa mig segle. La tasca potser més complicada és la d'aconseguir els recanvis originals, que ja no es troben a Alemanya, sinó a altres llocs del món. Hay mucho recambio que se fabrica en Brasil, México, China, en todas las partes del mundo, porque hay un parque de vehículos inmenso todavía y hay mucha gente interesada en fabricarlo. Entonces todavía se encuentran recambios de casi todo. Para los muy antiguos hay algún problema, pero se consigue todo. Els clients d'aquest taller són molt diversos, des de nous propietaris que s'han comprat una antiguitat i la volen restaurar, fins a aquells que reben en herència vehicles amb una història familiar. Però si hi ha una cosa que els uneix a tots és la passió per aquest model de cotxe. De sempre m'ha agradat. Jo quan era petit li deia al meu pare que es comprés un d'aquests i ell no em va fer mai cas. I em deia sempre, quan ganes diner te compraràs un. I un dia em vaig comprar un i li vaig dir, veus aquest cotxe que hi ha a l'altra banda del carrer? Diu, sí, doncs és meu. Amb motiu del 60è aniversari, de ben segur que molts propietaris de Beatles com aquest sortiran al carrer per lluir-los en alguna de les concentracions que se celebren. Des d'aquest taller, però, no ho celebraran de manera especial. Simplement continuaran revivint l'ànima dels cotxes perquè aguantin com el primer dia el pas del carrer.